Els fons procedents dels donatius que pugen al marcador de la Marató de 3CAT es destinen íntegrament a la recerca d'excel·lència i a la divulgació i sensibilització de la temàtica aprovada pel patronat de la Fundació La Marató. La Fundació gestiona aquests diners amb l'objectiu d'obtenir el màxim retorn social en la millora de l'esperança i la qualitat de vida dels ciutadans. Un cop acabat el programa, s'obre una convocatòria pública adreçada als investigadors i investigadores dels centres de recerca del país. La Fundació, juntament amb Aquas, l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya, coordina la valoració dels projectes presentats. En el procés d'avaluació hi participen experts internacionals, seleccionats en base a la seva experiència i trajectòria en l'entorn científic i sanitari. Aquests avaluadors revisaran i proposaran els treballs més sòlids i més ben valorats seguint diversos criteris, com ara la rellevància en l'àmbit científic, sanitari i social, la seva innovació, la viabilitat econòmica i tècnica dels projectes, així com la capacitat investigadora dels equips de recerca, entre d'altres. Un procés rigorós i transparent que garanteix que els recursos aconseguits gràcies a la solidaritat ciutadana reverteixin en la societat. Tota la gestió i els comptes de la Fundació La Marató són públics i es poden consultar al web 3cat.cat/marató.